Casal d'Estiu a Vila-sacra. Últimes places per inscriure't. Recorda, tens Casal de Lleure de 3 a 12 anys. Les aventures del pirata, poca traça. Jocs, tallers, piscina. També el Casal Esportiu de 10 a 14 anys. Esports, amistat, valors, piscina i moltes aventures més. Informa't a l'Ajuntament de Vila-sacra. 972 50 75 23. Diferents horaris, matí de 9 a 13, tarda de 15 a 18. Acollida de 8 a 9 i recollida de 13 a 13:30. Preus assequibles, informa't a l'Ajuntament. 972 50 75 23. 972 50 75 23.